Hola, bon dia a tots i benvinguts a la tercera jornada sobre el valencià, pedagogia, llengua i literatura, ús i normativa. En primer lloc, moltes gràcies per l'assistència. Com a alcalde de Tavernes de la Valldigna, vull donar-vos la benvinguda a tots els participants en esta tercera jornada sobre el valencià que organitza la Taula de Filologia Valenciana. Per a mi, és una satisfacció veure en la nostra ciutat este col·lectiu de persones preocupades i ocupades pel futur del valencià. Una acadèmia que fa 10 anys no existia i que avui el que volem és el nostre treball aunar esforços, fer una viabilitat per a que tots els valencians puguem sentir-nos orgullosos de la nostra llengua i els nostres treballs. Els préstecs que donem els donem a les famílies valencianes, als comerços d'ací, a les nostres empreses per a crear ocupació i riquesa en la nostra societat. Nosaltres no fem inversions multimilionàries fora de lo que és el País Valencià. I abans d'entrar en el perquè de la nostra presència ací, dir-vos que en Casa Popular sí que donem crèdits. La nostra prudència ens ha fet que en una situació tan difícil com l'actual tinguem diners i liquiditat per a poder prestar als nostres clients. En nombre de él, recojo con ilusión este premio, intentando transmitir su agradecimiento y su sentir. Perquè la llengua és primer que res comunicació. L'ús habitual d'una llengua i sobretot l'efecte i la identificació amb aquesta llengua fan que la manera de parlar d'una persona siga progressivament més natural, més genuïna i més valenciana. Sens dubte, els docents no poden aconseguir exclusivament per ells mateixos que el valencià es recupere. Això és un objectiu de tota la societat valenciana. Passant ja al que és el tema de llengua, parlant específicament dels adjectius, tenim la paraula cotxe i podem modificar cotxe amb l'adjectiu ràpid, podem modificar cotxe també amb el sistema preposicional de carrera, podem modificar cotxe també amb el Renault i podem modificar el que és el nom cotxe amb l'oració subordinada adjectiva que he comprat. D'alto baix, siga ràpid, de carrera, Renault, que he comprat, tots el que fan és modificar el nom. Finalment, en els verbs incoatius, el que presenta el manual són dues formes diferents per a fer els verbs incoatius o les formes amb infix. Dos sistemes diferents. El clàssic, que no havia presentat abans, ja el presente, la forma pateix, pateix. La forma patix, patix és la que s'ha imposat des de 1950 1960, sense estar en la història abans i sense tindre en compte com la forma patix, patix és una forma que ja apareixia en la gramàtica valenciana de Sánchez Guarner. Doncs bé, dic això perquè l'apitxat és l'únic dialecte valencià que conserva íntegrament les característiques consonàntiques. Per il·lustrar això anem a fer tres grups, el grup de grups de sonant més oclusiva, NT, MP i LT. Grup NT, pont, grup MP, camp i grup LT, molt. El parlant apitxat fa pont, mentre el parlar no apitxat fa pont. En segon lloc, volia remarcar la importància de l'oralitat. Quantes vegades parlem en un dia, quantes vegades escrivim. I en aquesta resposta, en la resposta a aquestes preguntes on trobem la paradoxa de l'ensenyament del valencià. Una llengua sense administració, una administració darrere, una economia darrere, i sense que aquesta llengua la tinga com a llengua exclusiva i única, té molt poc a fer, entre la nostra. Però
si no tenim aquest poder ni se l'espera, el que hem de fer, i no es pot fer d'una altra manera, és intentar acostar al màxim, augmentar l'autoestima dels valencians, que el model lingüístic sigui un model lingüístic acostat el màxim possible a la parla. Quina hauria de ser l'actuació dels llibres valencians? L'actuació dels llibres valencians hauria de ser una actuació positiva i constructiva. Anar mostrant als lectors, anar explicant quines són les estructures bàsiques del valencià en la fonètica, en la flexió, en el lèxic bàsic, en el lèxic gramatical. I a l'hora que feren aquesta operació, per a donar-los seguretat, haurien d'anar mostrant les diferències profundes que hi ha amb el castellà. Estefania vos explicarà com funciona i tal. Jo simplement vos dic la idea que teníem en un principi i com d'una activitat que s'ha portat a terme poden eixir-ne més. Hem començat per parlar de la història de la literatura, per parlar d'uns dels primers temes, entre altres coses perquè la figura del rei en Jaume, per exemple, on jo treballo, és molt mítica. El meu institut és el rei en Jaume. Aleshores, és una manera també que ja tinc guanyats els alumnes. S'han dit algunes o prou inexactituds. Jo crec que com a producte d'una lectura prou poc aprofundida i, a més, molt marcada per una ideologia que dificultava la comprensió del text. Per això, el primer capítol del llibre parlarà de la imatge pública que ha tingut Corella al llarg del temps i com, des d'una desaparició curiosa... I per això em vaig plantejar fer la selecció d'aquells relats, d'aquells escrits que més m'interessaven o que més m'agradaven i posar-los en un llibre. Problemes? Publicar en paper cada volta és més difícil. Tot i que visc d'escriure, jo no soc escriptor, almenys no havia escrit mai o no havia elaborat mai textos amb una certa intenció literària. Bé, com bé sabeu molts que s'heu subscrit, teniu la portada amb subscripcions a aquesta jornada. Després us donem una gratificada benvinguda. Us presentem qui som, qui és Taula de Filologia Valenciana, per què nas. Solament espero que hàgiu estat a gust ací i que dins de les nostres possibilitats hàgiu disposat de tot el que necessitàveu per a aquest acte. Gràcies per haver triat Tavernes com a seu d'esta jornada i sabeu que ens teniu a la vostra disposició. Que vagi bé.